Este primer balanç de la legislatura en un primer moment podríem dir que és negatiu per el que ara t'explicaré, per com han passat els últims 4 anys des de les eleccions, però es presenta amb il·lusió de cara al futur, perquè volem tornar a començar lluitant i valorant i buscant alternatives per a millorar el poble. En un primer moment nosaltres vam acceptar la regidoria i vam estar treballant. El que va passar és que el treball no es va dur conforme pretenia tot el grup, en aquest cas de Compromís, perquè la persona que representava Compromís actuava d'una forma solitària i no es va tindre en compte el que realment la gent del grup pretenia portar a terme. Pareixia més com que este regidor estava treballant a l'unísono que en el PP i això tampoc era una situació que nosaltres volíem. Donat aquesta situació, es van plantejar les actuacions a prendre i en un primer moment se va sol·licitar al regidor que deixara el seu càrrec i que correguera la llista per a poder tindre nosaltres la representació que ens pertocava en les urnes, perquè realment nosaltres teníem el regidor perquè el poble ens havia elegit a treballar com a Compromís. En aquest moment el regidor no va acceptar la situació i el que va fer va ser la desil·lusió que ens vam endur nosaltres com a Compromís, que vam passar a estar dins de l'Ajuntament, a estar fora, a no tenir representació i no poder estar treballant per el poble ni res. Donat aquest moment vam pensar que era la situació, o sigui, que era el que realment devíem de fer, mantenir-nos fidels als nostres idearis i fer-nos fora, perquè el que sabíem és que la gent ens havia votat i no anem a representar-los d'aquesta forma. Entonces ha sigut uns 4 anys, una primera desil·lusió, però després ja motivats a poc i cada vegada més perquè realment necessitem un canvi al real i nosaltres estem dispostos a lluitar per ells i la gent en les urnes ho demana. Ens hem sentit decebuts perquè considerem que no s'han prioritzat les necessitats bàsiques de la gent actualment. Les necessitats bàsiques de la gent passa sobretot per l'àmbit social, per un àmbit de l'educació i en un àmbit cultural. Per aquests motius creiem que hem d'estar ahí lluitant i això és el que nosaltres anem a reivindicar per a aquesta propera legislatura. Nosaltres volem un canvi i apostem per el canvi i per una altra manera de fer política, una política més oberta, una política en què participi tot el poble. Sí que és cert en el que ha dit Vanessa que a millor la responsabilitat administrativa de sanitat i d'educació no és d'ella, però sí la responsabilitat política. La responsabilitat política de defensar el poble sí que és d'ella. Nosaltres, per exemple, volem defendre molt i fer molt d'èmfasis en l'educació. L'educació és futur, l'educació és primordial, Jo, pel que conec, des de fora de l'Ajuntament, aquesta quantitat d'ajudes a menjador, aquestes ajudes a llibre de text, jo no les he conegudes, i vaig a dir-ho que no és des de la part política, des de la part del Consell Escolar, que forma part en el col·legi, hem reivindicat i hem sol·licitat que ens tinguin en compte en els pressupostos, que n'hi ha moltíssima gent necessitada. N'hi ha tantíssima gent necessitada que fins i tot una família ha tingut que abandonar el poble i no estar en el col·legi, 2 xiquets en edat escolar, se n'han anat del poble perquè no s'ho pot permetre, no poden, no arriben a final de mes. I això hem de lluitar nosaltres molt, és el dia a dia, és el dia a dia en què ens trobem, l'educació i la sanitat. Després, respecte a l'acord de la cantera, no sé realment de quin acord es parla ni quin acord. Jo suposo que la llei mediambiental és la que ha de regir en aquests casos. No es poden arribar a acords que quan realment la cantera, en aquest cas, té un judici i té unes situacions legals que complir.
s'ha arribat a un acord i no s'ha respectat el medi ambient, no s'ha reforestat o no s'ha replantat els temes en la cantera, tot el que s'havia de fer, que estava escrit. O sigui, sí que pots explotar quan tens una autorització per explotar, no pots excedir-te dels límits, això està clar, però, a banda, tens que complir el que ens indica la normativa i el que ens indiquen des de Conselleria. I si s'han de respectar uns talussos i si s'ha de replantar amb arbres, això s'ha de fer. I no sé, m'agradaria, sí que m'hauria agradat que ens hagués explicat quin era aquest acord, perquè realment amb aquest tipus d'actuació necessitaven una declaració d'interès comunitari, que s'imposa un cànon, que aquest cànon s'imposa i s'imposa des de Conselleria amb un informe des de l'Ajuntament. Però això no és un acord, això és una obligació que té l'empresa en qüestió. El seu programa, Marta, el de Compromís. Sí, nosaltres també encara estem treballant, igual com comentava Vanessa, lògicament. Està clar que nosaltres el que volem és donar a entendre a la gent que és l'hora del canvi, que és l'hora de participar, que nosaltres volem una política oberta, que nosaltres volem sentir la veu de tot el poble, no sols quan t'arriba per darrere d'uns i d'altres, que no n'hi hagi aquesta mitja por, perquè realment aquesta mitja por existeix, de dir i expressar realment el que pensa. En la societat que vivim avui en dia, degut a la crisi, n'hi ha molta gent que no vol donar la cara, però nosaltres sí que estem oberts a rebre tota aquesta informació, totes aquestes propostes. Volem d'una forma que la gent s'involucre, veure una altra forma de fer política. I en aquest aspecte estem organitzant una assemblea oberta per al proper dia 13 de març per a que tota aquella gent que vulgui vindre, que vulgui sentir-nos, escoltar-nos i que l'escoltem. Volem sumar des de la pluralitat totes aquestes altres forces que estan cansades, tota aquesta gent que està cansada del bipartidisme, i que nosaltres des de Compromís estem oberts a escoltar tot el que ells proposen.